arxiu és una font d'informació, és el punt de partida per on començar a investigar, on localitzar les dades, tant si es tracta d'uns fets, d'un esdeveniment, de saber quines activitats s'estaven fent a la ciutat, saber com era un carrer fa 50 anys, quins serveis públics s'estaven ofertant, com era l'organigrama de l'ens. Tot això ho podem trobar a l'arxiu. La meva relació amb l'arxiu és una relació professional, no només com a part de l'ens on treballem, sinó que estem dins del mateix equip de projecte, on els documents i la seva classificació s'han situat a l'inici del recorregut que ha de fer aquesta documentació a l'organització. La concepció del que era un arxiu abans i del que és ara ha evolucionat. Abans els arxius es veien com un espai on hi anaven poques persones a fer investigació i era un lloc tancat i remot. Avui en dia són espais amb energia, són espais on es fan activitats, on hi ha intercanvi d'idea, hi ha participació. El que aporta l'arxiu a la meva tasca diària és ordre, és sistematització, és claretat d'idees per facilitar les activitats diàries, però sobretot simplificació.